Aquesta mesura que avui els presentem respon al compromís d'aquest govern amb la defensa dels drets fonamentals i de les llibertats públiques. I també respon a la voluntat política que Barcelona segueixi sent capdavantera en el coneixement i respecte dels drets humans. És per aquest motiu que ens hem volgut dotar d'una eina més eficient i incisiva per tal que la promoció dels drets i deures sigui una qüestió central en l'agenda d'aquest Ajuntament i també transversal, per tant, impregnant totes les regidories i àrees de la Casa.